Han sigut 2 mesos de proves i treball intens. Les mans d'este forner pasten ara l'exquisit i cuidat resultat, el pa, la socarrada. Vam, entre ell i jo, sí que m'agrada, no m'agrada, i vam estar fent proves i més proves i més proves, fins que mos va agradar i ahí està, el pa a la socarrada. Un producte que naix com a resultat quasi de la casualitat. Jo faig molt de senderisme per esta zona i un bon dia vaig vindre així al poble de Bellús, vaig conèixer Alberto, que és el paner del poble. Llavors, en aquest moment se me va ocórrer dir-li: escolta, Alberto, tu podies fer-me un pa a la meva cervesa? Me dones pa autònomament 5 o 6. Té un sabor molt peculiar, igual que la cervesa, de molt bona qualitat. Molta bona acceptació està tinguent este pa. Ara el següent pas és aconseguir una bona distribució. La idea és fer-ho ja un poquet per al sector de l'hostaleria professional i entonces estem ja començant a veure de quina forma comercialitzar-ho. Ja ens han vingut veuetes des del Japó que volen aquest pa. Romer, mel, farina i una olor de cervesa que, això sí, no dona ressaca.